Hola a tothom i benvinguts a Fins als Pistons, on us portarem els resums del Dakar Clàssic 2025. Segona part de l'etapa 2, marcada per aquest tram de regularitat de 146 quilòmetres. Escoltem els nostres companys com els ha anat aquesta etapa. Bona nit. Som en Carlos Santolaya i en Jan Rosa, dorsal 700 del Dakar Clàssic. Avui hem fet el tercer dia de carrera, venia a un bon ritme, havíem guanyat els dos dies anteriors, avui però a l'etapa 2B, l'etapa marató, hem tingut un problema elèctric que ens ha deixat a 5 quilòmetres de meta. Sí, se'ns ha parat el cotxe al remuntar una duna i ens ha costat molt que algú ens traiés per poder-lo arrencar d'alguna manera. Hem perdut molt de temps i hem penalitzat per temps, però bueno, hem salvat l'etapa, que això és l'important, i queden molts dies, no, Jan? Seguim tercers de la general, per tant, toca remuntar, seguir lluitant, recuperar el lideratge i al final ser el Dakar. Ei, gent dels Pistons, avui ha sigut una etapa complicada per nosaltres, la veritat. Al matí no s'engegava el cotxe, hem sortit una mica nerviosos, però bueno, hem superat. Això sí, hem tingut un entrebanc fort, hem picat amb un camió, amb una Y ens hem trobat i bueno, un camió que no havia d'anar com anava ni pel lloc que anava. Però aquí els camions aquests van com volen, foten el que volen i així ens està. Vale? 3 trams de regularitat, un d'ells de navegació i 2 de regularitat, un de quasi 3 hores, 2 hores i 56 minuts. Imagineu-vos fent regularitat pel desert, tants tipus de terreny que trobem aquí. Ha sigut complicat, vale? Però degut a l'accident que hem tingut hem pogut continuar, però ens hem quedat sense canvi, ens hem quedat sense electricitat al tripi, sense electricitat al blúnic. Ha sigut realment una pesadilla arribar fins aquí, vale? Però bueno, estem aquí. El Dakar sobretot ensenya, i en el Dakar s'ha de ser humil i s'ha de respectar-lo, perquè et posa a puesto, un dia o altre sempre et posa a puesto, i a mi ja m'ha posat 2 vegades al lloc. Però bueno, sóc un afortunat d'estar aquí i això també és d'agrair. Vull dir que gas a la vida, com diuen molta gent, i sobretot gas als pistons. Bona tarda, amics de Fins als Pistons. Ja soc a lloc, ja soc a campament. Avui sense incidents, per fi, supercontents, camins molt trencats, molts arbres. Hem arrencat els retrovisors com cada dia. Hem trencat les rodes, també se'ns ha enganxat amb un arbre, que són durs i punxeguts, i clar, nosaltres tocem tot l'espai i ens els emportem tots. No en deixem ni un de viu, em sembla, l'arbre. Però molt contents, hem fet bona feina, hem fet bones navegacions, bona regularitat, i res, aquí estem, vivitos y coleando, que diuen. Va, demà, més i millor. Els germans Benavente ens expliquen la seva aventura de l'etapa 2, que ha estat molt dura per ells. Esta mañana hemos hecho todo el tramo de enlace, ¿cuánto? 240 kilómetros. 240 kilómetros. Hemos salido a la primera especial y de repente el coche no andaba. Nos hemos tenido que salir de la especial, hemos tenido que pedir una grúa, venirnos al vivac, llevamos todo el día en ese proceso y estábamos casi haciendo las maletas. El culito así. Hasta que hemos encontrado a 2 árabes, que tienen cara de árabes, que es decir, han hecho su magia, y el coche ahora mismo está funcionando, todavía mejor de cómo lo estaba haciendo, y mañana salimos a la especial. Gracias a todos. Estos dos, estos han sido. La naranja mecánica. La verdad es que era una etapa corta, pero ha sido intensa. 2 tramos de regularidad, el segundo muy largo, 140 kilómetros, que se han hecho interminables, y luego una navegación que no ha sido nada fácil, pero bueno, es decir, hemos llegado y eso es lo positivo. Problemes també per Amadeo Roige i Jorge Toral, el terrasenc, que han tingut problemes amb la ròtula de direcció que se'ls hi ha trencat pocs quilòmetres abans d'acabar l'especial de la segona etapa.
la etapa maratón, la etapa 2B ha sido hoy, ha sido con regularidades muy rápidas, igual que ayer, con estas bastante técnicas. La navegación ha estado bien, sé que hay mucha gente que ha tenido problemas con algún waypoint, nosotros hemos inventado toda la navegación bastante bien, así que bastante contentos. Hemos acabado la etapa, esta primera etapa 48 horas maratón en la posición 10. Primeros de camión, así que estamos bastante contentos, no hemos roto nada, el camión está a salvo, nosotros estamos bien y nada, queda mucho Dakar por delante, así que a ver qué viene, qué más viene. Así, mañana ya nos vamos de aquí, de Bisha, hoy es nuestra última noche aquí, nos vamos al Genaquillá y tenemos mañana 805 kilómetros en todo el día, así que mañana va a ser un día duro. Un beso. I així queden les posicions d'aquesta etapa 2 de 48 hores, on tots els problemes mecànics han sapigut mantenir aquestes posicions molt bones que, de cares a aquesta general, han fet que mantinguin llocs molt importants, destacant aquesta tercera posició de Jan Rosa i Carlos Santaolalla. També Tabata Ramon en 12a posició, que manté el liderat dels camions, així com aquesta tercera posició que manté Matías i Sandra en la categoria H2. I demà, etapa 3, amb més de 800 quilòmetres, amb 375 quilòmetres d'especial, les preveu molt dura, i on ara, si aquest cop, canviaran de bivac i aniran molt més al nord del país. Recordeu de seguir-nos a Fins als Pistons a Instagram per estar alerta a totes les novetats del Dakar. Ens veiem al pròxim resum.